L'entrevista d'avui anem a dedicar-la al treball d'un company de professió, escriptor i investigador valencià. Nascut en Oliva en 1965. El nostre convidat d'avui s'ha donat a conèixer pels seus assajos sobre bandolerisme valencià al segle XIX i per la divulgació de tot este fenomen. Els parlem de Manel Arcos. Bon dia, Manel. Hola, bon dia. Benvingut de nou. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Esta és esta casa. Quan tingues alguna coseta així interessant com el dia d'avui per a informar-nos, així tens les nostres càmeres. Doncs prenc nota i si hi ha alguna cosa nova estarem a la vostra disposició. I te ho agraïsc. Anem a aprofundir en tota la teua obra, anem al principi. D'on te ve esta passió per estudiar el bandolerisme valencià? Sí, mira, jo en l'any 2005, ara fa 9 anys, sentia una necessitat de tornar als meus orígens de periodista d'investigació. I com sempre m'han agradat i m'han apassionat les històries que em contava ma mare, que ara té 80 anys, sobre els maquis, el fenomen maqui que es va viure després de la Guerra Civil, doncs vaig començar a anar a l'hemeroteca, vaig començar a veure si hi havia, diríem, documentació, bibliografia, i al cap de poc de temps vaig veure que no hi havia molta bibliografia, diríem, treballs acadèmics sobre el bandolerisme valencià del Dàneu, i ahí comença, diríem, les meues inquietuds, la meua aventura, comença a endinsar-me en este món tan, diríem, conegut a nivell popular, però inclús a nivell de literatura novel·lada, però ignorat, diríem, injustament, per la historiografia. I diríem que això és el motiu pel qual jo comencé a investigar i a publicar aquests treballs, per aquest motiu, perquè no hi havia bibliografia sobre la matèria així al País Valencià. Des del 2009 són 7 les publicacions que han vist la llum. Com has anat evolucionant com a escriptor? Sí, mira, al principi sóc més periodista, més fàctic. És de veres que tothom, tot el món evoluciona. I en aquest cas jo també he notat aquest canvi. Últimament intento ser més reflexiu. Intento parar-me no tant en els detalls, en els fets, sinó analitzar-los. I tinc un treball pendent de publicació on es dona el cas que estic plantejant ara. I fins i tot el treball que he començat aquesta setmana a escriure sobre tres germans de Gallanes, un d'ells vivia a Xàtiva, eren roders, també es nota la diferència entre el Manel Arcos de La senda dels lladres, que és la meva primera publicació, i l'última, el robatori de Benimassot. En aquest lapse de temps hi ha una evolució, un canvi quant a estil. I La senda dels lladres et va otorgar el primer premi i donar títol també al teu blog. Podem dir que és el teu treball més especial? És el meu primer llibre, va ser premiat. Jo sempre dic que em va tocar la loteria, perquè si no haguera tingut aquesta sort, no sé si ara estaríem parlant d'aquesta sèrie de publicacions, perquè és tan complex i tan complicat el món de l'editorial, de les publicacions, del llibre. És molt complex, molt complicat entrar en aquest món. I si no tens un patrocinador, o no tens algú que faci un poc la tasca de mecenatge, és molt difícil que una editorial aposti. I més un treball d'investigació, un assaig, que està dirigit a un públic més limitat, no és tan, diríem, comercial com la novel·la. Veritat. Per tant, sí que guardo un record especial per La senda dels lladres, perquè és el meu treball, però és un fill més, és el fill gran, però el fill menut també li tinc tanta estima com La senda dels lladres, estic parlant del robatori de Benimassot. I com hem dit, Manel, també estàs present a internet, és que avui en dia es mou molt, no?, per la xarxa. Estàs a internet amb el teu blog. Quin ús fas de les xarxes socials? Què podem trobar en ell, en el teu blog? Bé, mira, jo estic movent-me molt a través del blog La senda dels lladres,
que és un títol homònim al primer llibre meu, i és un recorregut on jo aporte, diríem, informe de les noves avanços en la investigació, de les entrevistes que em fan. O sigui, el Manel Arcos més fàctic se'l troba el lector en el blog La senda dels lladres. Inclús algunes notes que han quedat soltes també intento compartir-les, intento fer entrades sobre apunts, notes que s'han quedat soltes d'algun llibre, aclariments, i ja el dic, publicacions que hi sobre els meus llibres a la premsa, entrevistes. Recorde que l'altra entrevista que em feres, els visitants del blog la poden veure en el meu blog, i suposo que la d'avui, en el seu moment, també la compartiré. Després, les altres eines, el Facebook, on intentem també informar a seguidors, a la gent que li interessa la cultura, des de les meves presentacions. I com cada setmana, més o menys, hi ha algun acte, sempre estem utilitzant aquestes eines, mitjans, per aconseguir el fi de divulgar. A banda que també te proporcionen aquesta interactivitat amb els lectors, no? Que pots escoltar què és el que te diuen. Sí, clar, sobretot en Facebook, no? Quan jo, per exemple, he conegut a gent en presentacions, també s'ha donat el cas, gent relacionada amb fets del bandolerisme, gent que inclús són parents descendents d'algun roder que jo he tret en algun dels meus llibres. És necessària aquestes eines, tant virtuals com si fos el Facebook. No tant el Twitter, no el gaste tant, però el Facebook i els blogs sí. Però les presentacions també són necessàries, també són molt interessants, perquè estàs en constant contacte amb la gent interessada en aquest fenomen. I m'han aportat, ja el dic, com a treball de camp, he recopilat molta informació sobre el tema que m'interessa. I un altre vessant teu, Manel, ho he dit en la presentació, que no sols et dediques a l'escriptura, també duts endavant el teu treball com a periodista al programa radiofònic Paraules en silenci, un espai dedicat també a promocionar la literatura. Com et sents en aquesta faceta? Bé, la ràdio és la meua, he de confessar, una passió, no? És la meua passió, són els meus orígens. O sigui, jo sóc periodista de ràdio. O sigui, jo comencé amb 20 anys, quan estudiava filologia i concretament comunicació audiovisual, tercer, comença a fer programes d'esports, precisament, en Ràdio Pussa. I després naix Ràdio Oliva, allí estic des del 85 fins al 89, que aprove les proves per anar-me'n a Ràdio Nacional d'Espanya. Eixa oportunitat que em van brindar fa ara 2 anys, a l'octubre del 2012, Ràdio Pego, és un record que sempre el guardaré com una cosa especial, perquè em van donar l'oportunitat, Ràdio Pego, el poble de Pego em va donar l'oportunitat de tornar als meus orígens. I tenia ganes jo també de recuperar un interès, una passió també, com és la literatura i especialment la poesia, que jo havia viatjat en mi en els meus anys d'estudis, en els meus anys de joventut, d'adolescent, i que per diferents circumstàncies en la vida m'havia centrat en altres, diríem, en altres àmbits de la literatura. I bé, ahir va néixer aquest projecte, aquesta idea, aquest programa, amb un format, Paraules en silenci, va rebre un premi als pocs mesos, un reconeixement a Catalunya, una distinció de qualitat. Només hi ha 4 programes de ràdio a tot el País Valencià que han rebut aquesta distinció, una d'elles és Paraules en silenci, i ara Paraules en silenci té una ànima bessona, té un germà besson, que és el recital, jo sempre ho dic, el vol del silenci. Què és el vol del silenci? El vol del silenci són moltes coses. Entre elles és l'ànima bessona de Paraules en silenci. És un llibre de poesia, és el meu primer llibre de poesia, però també és un recital. És un recital on estem divulgant aquesta tasca, diríem, silenciosa que es fa a la ràdio, perquè la gent dels pobles conega que hi ha un món, el radiofònic,
que també existís i que també té energia i vitalitat. I bé, tenim en estos recitals que diríem que és una prolongació del Paraules en silenci, tenim una assistència mitjana de 90 persones per recital. Anem a tornar a este camp, Manel, el de la literatura, com a divulgador de la mateixa. Com veus el panorama actual? Bé, el que és la literatura en valencià... Bé, ja havies fet menció de les editorials, que estan un poc... El món de l'editorial és molt complex i molt complicat, és difícil d'entrar. Jo vaig tindre molta sort de conèixer a Javier Aura, que és l'editor de Tívoli, que és el que m'ha publicat 5 de les meues publicacions i 6 comptant el Vol del silenci. Però després cal, diríem, treballar la segona part d'aquest viatge, que és la promoció. O sigui, jo sempre dic que els llibres en caixes no fan res, tancades, en caixes tancats. Els llibres cal traure-los a passejar. I jo no descarte qualsevol possibilitat, qualsevol opció, com siga una fira, com siga un mercat de la terra, i inclús ahir de nou entre en contacte amb els meus lectors, els meus seguidors, amb la gent interessada, i no està anant malament. Mira, per exemple, així t'he portat 2 dels meus exemplars, 2 dels meus llibres, i tots ja han sigut reeditats, llevat de La senda dels lladres, que no ha sigut reeditat, però és el llibre més venut. Però, per exemple, quan Els trabucs refilaven va per la tercera edició. Acabaren com Camot, entraven nosaltres en guany en les trobades en valencià i calia fer la segona edició perquè ja no en quedaven de llibres. El tio Joan de la Marina el mateix va passar, i ja el dic, estan tots, i el robatori de Benimassot, l'últim, no va arribar a l'any, es van esgotar els 1.500 exemplars de la primera edició i ja estem en la segona també. Són obres que susciten molt d'interès, ens alegrem, per supost, Manel. Pròxims projectes, ens pots dir alguna cosa? Sí, mira, tinc un treball que està dormint, no tinc pressa de traure'l, on, diríem, és de nou una investigació, el que contava Adés. O sigui, és una reflexió, una anàlisi que faig, el Manel actual és més pensatiu, intenta interpretar què va passar en aquell moment i, curiosament, darrere del bandolerisme de la Marina Alta, en este treball que he fet últim, hi ha uns interessos, una lluita per adquirir el protagonisme en el comerç de la pansa. És un tema econòmic, i d'aquest tema econòmic esclata les rivalitats polítiques, les rivalitats d'enemistat, utilitzant el bandolerisme com a instrument violent per a coquinar els rivals. I bé, com t'he dit fora de pantalla, ara ho puc dir, esta setmana precisament he començat un nou llibre, és un treball que patrocina l'Ajuntament de Gallanes, és la biografia de 3 germans, això no s'ha donat moltes voltes al País Valencià, 3 germans bandolers. 2 d'ells van protagonitzar el famós robatori, el famós assalt al Banc d'Espanya de València. Hi havia roders de totes les comarques, del comtat, de la Safor, de la Marina, inclús de la Costera, de Manuel, que és la Ribera Alta, i l'altre germà, Camilo, que vivia a Xàtiva, era mesonero, hostaler, i que la premsa, contrària a les seues idees, va arribar a implicar-lo en l'únic assassinat que es va produir en el segle XIX d'un jutjat d'instrucció. Tenim dades sobre assassinats de retors, d'alcaldes, de regidors, però mai s'havia produït un fet tan alarmant i de tanta importància com va ser l'assassinat del jutge de Xàtiva, el jutge del partit, de la Costera, vaja. Manel, ens escrius i ens parles d'històries i personatges que de segur donarien per alguna que altra sèrie de televisió, veritat? Sense dubtar-ho. I tant. Qualsevol dels meus llibres donaria per a una pel·lícula d'aventures, una sèrie, El robatori Benimassot, o El tio Joan de la Marina, o el llibre Acabaren com Camot, i tant que sí. Qui sap, en el temps, eh? Possiblement parlem d'això. Temps al temps. Moltes gràcies, Manel. I molts èxits, que ja els tens, però molts més encara que et mereixes. Moltes gràcies a vosaltres, moltes gràcies per desitjar-me sort
i dit el que he dit al principi, estic a la vostra disposició. I així tens ta casa.